Jo em dic Marc Figuera de Balanyà, d'aquí d'Arsègal, i us parlaré sobre un llibre que es diu, que és aquest llibre, que es diu Anhelos. I, de fet, el subtítol ja t'explica una mica el que és, que diu, és la música popular al Vell Aragó durant la primera meitat del segle XX a través de la vida i el repertori dels músics de Comoé. Llavors, és un llibre que jo el vaig descobrir buscant repertori d'Aragó, de música tradicional, i parlant amb l'Ignacio Faller, que és un músic acordionista diatònic, em va recomanar i em va aconseguir aquest llibre, i realment és una gran troballa. És un llibre que van fer la Casta Serrano i el David Bertran el 2007 i que l'edita l'Arxiu Pirenaic del Patrimoni Oral. I és un llibre, es diu Anhelos, Anhelos és el nom d'un dels xotis que hi ha dins del repertori del llibre. I bàsicament et parla de la vida d'una formació musical molt important d'allí, que es diu els violiners de Comoé, i em fa un paral·lelisme de tota la primera meitat del segle XX amb tots els canvis socials i de demandes musicals que hi havia a través del seu repertori i de l'evolució de tot el repertori. És un llibre que surt perquè dels músics de Comoé només existia un manuscrit amb 55 partitures, i a través del fons documental que tenien les famílies, els descendents, se'n van descobrir 534 més. Vull dir que realment era un fons documental prou important com per desenvolupar un llibre en si mateix. I hi ha multitud de gèneres i veus tota l'evolució en funció de l'època. Llavors, aquests músics eren músics que vivien a Comoé, Comoé és una localitat del municipi de Sabanyànigo, que és una vall tancada, que hi ha ja permetia la conservació de l'idioma aragonès i de la tradició d'una manera més forta. Els tres van néixer allí, que són l'Emilio Sussin, que era violinista, el Félix Ramon La Laguna, que era violinista, i el Fernando La Laguna, que era guitarrista. Els tres músics autodidactes, algun va rebre una mica de classe a solfeig, evidentment, com a tots els músics de l'època, vivien també d'altres feines del camp, i, com passava aquí amb els acordionistes diatònics, tombaven per tota la zona i fent bolos. Llavors, la particularitat d'aquest grup és que, a part de que tocaven bé, a diferència d'altres músics que a vegades, igual només amb 15 cançons, van fer tota la vida bolos, aquests constantment escoltaven la ràdio, treien temes, transcrivien partitures i van arribar a aquests 500 i pico que eren més temes. Perquè, en realitat, ells, a part de tocar música tradicional antiga, com paliotaus i ofertoris, que aquests no estan transcrits aquí perquè ja se'ls sabien de memòria i no tenien la necessitat d'escriure'ls, pues, escoltant la ràdio, escoltaven boleros, després escoltaven tota la música que venia d'Europa, com les masurques, valsos, després ja als anys 40, quan començaven a sortir partitures impreses, les intercanviaven amb altres músics, i tot això ells van acabar confeccionant tot una sèrie de repertori transcrit, que és el que tenien les seves descendents guardats i que és el que ara es publica en aquest llibre. Perquè aquest llibre, a part d'explicar una mica la seva vida, la seva musical, per on tocaven, el que feien, incorpora un DVD amb totes les partitures, amb diferents formats, també algunes transcripcions, alguns àudios d'algunes entrevistes a informants, i a més també hi ha gràfics, explicació de l'evolució dels gèneres, fins i tot hi ha una mica que han fet els autors de tots els temes de ball de parella, fan una mica d'informació general d'on venia el ball i de com es ballava. I llavors, realment és un llibre que té molta informació i per tothom que li interessi la cultura aragonesa, la del Pirineu, però sobretot pels músics, és una font documental d'on extreure un munt d'informació. Hi ha un tema molt conegut aquí, que ja estava el primer quadern de 55 partitures abans que s'edités això, que és el Gitanillo, que és un vals que ja tocaven ells, que aquí es toca bastant. D'aquí jo vaig descobrir el grup i després jo vaig fer un repàs de moltes partitures pel grup i em vaig extreure una masurca que es diu Mayor Gozo, per exemple, que l'hem gravat amb el grup, i un altre és un xotis que nosaltres el fem com un pas doble a Volarat, que es diu Broma i Jaleo.
però realment ja, ja no sabria dir-te el mateix xotis que dona nom al llibre, que es diu Anhelos, per exemple. No? Clar, no sabria dir-te més, com que hi ha multitud de gèneres, és una mica en funció del que t'interessi, vull dir, pots anar des d'una jota a un bolero passant per un xa-xa-xa, també. Perquè realment, clar, la música anava canviant i ells anaven incorporant el repertori nou fins que a finals... el grup es va desfer cap al 55, 1955, perquè anava arribant tota la música enllaunada, les orquestres que portaven clarinets, saxos, el rock and roll amb la música amplificada, i tot això va anar desplaçant progressivament tot aquest tipus de formacions musicals que hi havia, que és el mateix que va passar aquí una mica, no? Una mica. Vaya bosca, busca, ves que he visto, ves que busco a bosque. Vaya bosca, busca, ves que he visto, ves que busco a bosque. Vaya bosca, busca, ves que he visto, ves que busco a bosque. Vaya bosca, busca, ves que he visto, ves que busco a bosque.